Doncs ja sabem també que des d'aquest programa fem lloances de l'afició que està recolzant cada jornada l'equip. Avui havien anat aquests 1.200 aficionats al Calderón i nosaltres hem escollit dos d'ells, la Marina Blanco i el Ricard Fernández, dos aficionats que estan vivint tot aquest final de Lliga i els hem portat a un lloc on feia 12 anys que no hi havien tornat, on estava l'antic estadi de Sarrià de l'Espanyol. Miren. Ricard Fernández no oblida el primer dia que va anar a Sarrià. Torna a l'escenari dels seus somnis i les seves sensacions són contraposades. Records, alegries, decepcions... Ara, als 36 anys, és coordinador de la Curva. Són 3.000 veus amb un sol objectiu, donar suport sense descans al seu Espanyol. Qüestió de fe. 12 anys després, la Marina Blanco torna a Sarrià. El seu avi la va fer sòcia del club un any i mig abans de néixer. El seu carnet només tenia els cognoms dels pares. Ella encara no estava ni prevista. 26 anys, sempre envoltada de periquitos. Somia amb un espanyol com el que va arribar a la final de Glasgow. No li agrada patir. Ja som al camp que ens ha fet grans. Ja fa ben bé 12 anys que això no està i sí que tornes a imaginar els gols, les tribunes, moments d'aquests històrics, diguem-ne. Teniu oportunitat, atenció, Soler, gol! M'ha donat molts records del gol sud, de la tribuna, d'estar amb els amics, al carrer. Per un cantó, molta felicitat, però per l'altre és una mica trist. No sé, et fa la panxa et fa pessigolles, no sé, és una barreja estranya. Nosaltres des d'un principi vam fer un projecte d'animació i és el que estem seguint. Allí no n'hi ha ni violència, no volem ni violència ni política, és blanc i blau, de tots els signes polítics, de lo que n'hi hagi, però dintre és blanc i blau i és el que... Per això hem aconseguit 3.000 persones i per això hem aconseguit que a Cornellà n'hi hagi cua per estar allí dintre, i això és molt important. Aquest any és un any dolent, ha sigut un any dolent. Nosaltres hem estat recolzant a l'equip i l'estarem recolzant fins a l'últim moment, fins a que aconseguim la salvació i després ja es parlarà. Bé, quan va començar l'equip així a anar malament, dius, si ens n'anem, però al costat d'ells, sigui on sigui. Jo crec que tot el soci té que tindre una reflexió. No tenim que, si ens salvem, no tenim que sortir alegres i dient que un any més i tots contents. No. La Curva com veu gran o com dic moltes vegades al pulmó de l'estadi farà una veu molt crítica. Quan acabi la Lliga, ara no és el moment, però quan acabi seure, fer crítica constructiva i fer neteja d'on sigui, però que no torni a passar això, perquè ja són molts anys que anem posant parxes i això no aguantarà molt més. Junts omplim tot el camp i criden ben fort, forces. El futur de l'Espanyol es veurà si l'Espanyol té un projecte, si presenta un projecte de futur, no un projecte de present. Té que fer un projecte, com l'exemple que hem dit abans, el projecte de la Curva. Ha sigut un projecte de 7 anys i l'hem aconseguit. I el club ara en aquests moments no té projecte. El futur ara mateix el veig més clar, amb el nou estadi. Ara, després d'una setmana que ha canviat tot, ho veig molt millor. Però s'ha de fer crítica al final de la Lliga. Jo no crec que l'Espanyol es quedi sense seguidors mai. L'Espanyol no es podrà destruir, no podrà desaparèixer per una cosa molt important, per l'afició que té el soci, el simpatitzant, la gent. És un club amb un sentiment molt fort, és la força d'un sentiment. Però hi ha gent que es cansa molt d'això i és normal també, perquè veus potser les coses s'estan fent malament, molt malament, i clar, això
et deixa molt xafat, et treu il·lusions i jo crec que aquestes coses s'han de cuidar una mica més. La veu ets tu. A mi aquest club l'únic que em dona són mals de cap, ansietat, nervis, coses bones, poques, no? Però les poques que et dona són molt, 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 molt bones. Era l'opinió sincera de dos aficionats que acabaven mirant-se aquesta placa més pròpia de Pipicant, on estaven els l'antic estadi de Sarrià, la Xatarra. Dani, això s'ha de reivindicar, no? Que facin aquí alguna cosa més? Potser alguna més significatiu, més gran, una estàtua, alguna cosa... Perquè hi ha al costat de la placa aquesta dels gossos. De fet, ja ha engegat un projecte des de la regidoria de Sarrià per un concurs perquè hi hagi propostes de cara a canviar aquest símbol. Per cert, una cosa, avui no em vull ni imaginar com deu estar la Marina, perquè amb tot això que ha dit, que les ansietats, tot això que li passa quan veu l'Espanyol, després d'aquesta derrota d'avui... És patidora. És per estar fotut, eh? És patidora de mena. Més coses que volem avui parlar amb el Dani Solsona. Tu penses també que a final de temporada s'ha de fer canvis, molts canvis? S'ha de fer un bon anàlisi. Un bon anàlisi. I ens ha de donar canvis aquest anàlisi? Perquè al principi ha anat malament, 3 quarts de temporada malament, ara aquests 6 partits molt bé, hi ha jugadors que abans van començar fluixets, ara sembla que el seu rendiment és millor, vull dir, s'ha de fer una anàlisi global. Això els tècnics se senten, fan una anàlisi global i a partir d'aquí comencen a prendre decisions.